Mireu, en el context d'una política de cohesió social, doncs la cohesió social es construeix des de moltes vessants, fent equipaments com escoles bressol, tirant endavant programes i serveis socials, com és l'atenció a les famílies, com és l'atenció a la gent gran. Una de les peces importants que ens relliga l'estratègia de creixement econòmic i la de la cohesió social és establir estratègies per tenir no només més ocupació, sinó tenir millor ocupació. Però també és veritat que tenim passes a fer importants per la millora de la qualitat de la nostra ocupació. Perquè en aquest repte, tenim una de les principals elements estratègics justament per millorar el fet que els ciutadans i ciutadanes de Barcelona tinguin un horitzó més estable i tinguin salaris més dignes. Des de l'àmbit socioeconòmic és una de les principals estratègies per construir aquesta Barcelona amb més cohesió social. Bé, per tant, inclusió i accés laboral per diferents col·lectius que en alguns casos provenen del risc de l'exclusió social, la cultura de l'emprenedor és una segona línia, i el que avui us volia expressar és que hi ha tot un altre ampli segment social que és important que nosaltres també atenguem. I aquí és on nosaltres volem innovar amb un nou programa. I en aquest sentit establim, i jo anuncio que farem el programa de progrés professional. Nosaltres estarem al costat d'aquells barcelonins i barcelonines que vulguin desenvolupar una carrera professional amb ambició, amb ganes de formació, i en aquest sentit hem de posar d'acord empreses que tenen i han d'acollir carreres professionals i ho hem de fer caçar amb gent que té ganes de llaurar-se una carrera professional. Això nosaltres ho hem de fer en el marc d'un nou pacte local d'ocupació, amb els diferents agents, els agents sindicals i també el sector empresarial i l'Ajuntament representat per agents de desenvolupament local com és Barcelona Activa. En el marc d'aquest nou pacte d'ocupació local, nosaltres posarem en pràctica aquest programa, en el qual nosaltres hi haurà un tutor per part de Barcelona Activa que s'encarregarà i es responsabilitzarà d'aquesta evolució professional, que buscarem empreses, un mínim de 3 empreses, en les quals aquestes persones puguin tenir aquell lloc de treball de major qualitat. Nosaltres, des de Barcelona, volem donar resposta a les expectatives de desenes de milers de barcelonins i barcelonines que han de trobar un lloc de treball de qualitat també a la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies.